Una mica de sol, pel gener valent. Amb una mica de sol encara podria ser un moble, a la casa que et fas tu, una bústia al teu carrer, una interferència familiar entre les teves sintonies, una cadira que et convida a seure i que resta muda, immòbil, si no hi ha sol.